Segon de batxillerat de Ciències Socials, tema matrius. Apartat 5, combinació lineal, i apartat 6, rang d'una matriu. En aquest vídeo anem a tractar dos temes. En primer lloc, l'anomenada combinació lineal. Anem a veure, en primer lloc, què és una n-uple i anem a veure quan tenim diferents n-uples són una combinació lineal, és a dir, són dependents unes d'unes altres o no. Vos fixareu que en aquest cas veurem que les n-uples de les que estem parlant no van a ser més que les files o les columnes de les nostres matrius. I en l'apartat 6 anem a veure el rang d'una matriu, que el rang d'una matriu no serà més que la quantitat de files o de columnes linealment independents que tindrà la nostra matriu. Anem a veure això poquet a poquet. Comencem. Apartat 5, combinació lineal. Bé, en primer lloc anem a definir què és una n-uple, d'acord? Mireu, una col·lecció de nombres donats en un cert ordre és una n-uple. En particular, una fila o una columna d'una matriu és una n-uple. Per tant, una n-uple, tenim aquí, remarquem una miqueta, per tant, una n-uple no serà més que això que tenim una combinació de números ordenats de certa forma, és a dir, en aquest cas tenim una quàtruple, però si vos fixeu, esta quàtruple no és més que el que hem anomenat vector fila o matriu fila, per tant, una n-uple no és més que una fila, d'acord? Per exemple, si jo tinc una matriu, en aquest cas tenim una matriu 3x3, si vos fixeu, els elements 2, 3, 4 de la primera fila, això seria una tresupla. Això d'aquí seria també una altra tresupla i això seria una altra tresupla. La N indica la quantitat d'elements que té la nostra upla, d'acord? Per tant, tindria 2, 3, 4, que seria una tresupla, 1, 0, menys 1, seria una tresupla, 0, 2, 3, seria també una tresupla. És a dir, que l'important de les n-uples per a nosaltres és que ens van a representar o bé les nostres files de la matriu o bé les columnes de la nostra matriu, ok? Bé, una vegada que ja sabem què és una n-uple, ¿vale? Anem a veure què és una combinació lineal. Mireu, fixeu-vos bé, anem a parlar, a definir el que és la combinació lineal. Mireu, una combinació lineal, a partir de la nomenada com a CL, de diferents n-uples, és el resultat de multiplicar cada una per un nombre i sumar-les. Mireu això sobre un exemple, s'entendrà molt millor. Tenim aquestes tres n-uples, ¿vale? Tresuples. Tenim la n-uple 2, 5, 4, menys 1, 2, 0 i 3, 4, 1. Si jo ara aquestes n-uples les multiplique per un número qualsevol i les sume, per exemple, he fet la primera n-uple la multiplicada per 2, la segona simplement l'he multiplicada per 1 i l'he sumat, i la tercera l'he multiplicada per 3 i l'he restat. Si vos fixeu, si calculeu això, vos quedaria que això quedaria 4, 10, 8, menys 1, 2, 0, i aquí ens quedaria menys 9, 12 i 3. I si ho calculeu tot, vos dona la n-uple menys 5, 0, 5. Aquesta n-uple d'aquí és combinació lineal de les n-uples anteriors. Per què? Perquè aquesta n-uple no és més que la primera n-uple per 2, més la segona n-uple i menys 3 vegades la tercera n-uple. Per tant, quan una n-uple és combinació lineal, se pot escriure en funció d'altres, diem que aquesta n-uple és combinació lineal de les anteriors, ¿vale? Per tant, tenim una combinació lineal d'uns números quan tenim un resultat que és resultat d'operar amb els altres números. En este cas, això serà combinació lineal perquè aquesta n-uple és el resultat d'haver multiplicat i sumat aquestes n-uples d'abans, ¿ok? Bé, una vegada que ja tenim clar el que és una n-uple, anem a veure, a definir quan una n-uple és linealment dependent, ¿vale? I quan una upla és linealment independent. Comencem. Definició. Direm que n-uples són linealment dependents, a partir d'ara LD, quan alguna es pot posar com a combinació lineal de les altres. Mireu aquestes tres n-uples. 2, 8, 5, 4, menys 1, 2 i 6, 7, 7. Si vos fixeu, aquesta tercera n-uple, la 6, 7, 7, no és més que la primera n-uple, 2, 8, 5, més la segona n-uple, 4 menys 1, 2, 2 més 4, 6, 8 menys 1, 7 i 5 més 2, 7. Per tant, direm que aquesta n-uple és combinació lineal de les anteriors. Per tant, una n-uple és combinació lineal quan se pot escriure en funció de les altres. Bé, doncs de la manera que hem definit linealment dependent, anem a definir d'una forma molt senzilla el que són n-uples linealment independents.
direm que diverses n-uples són linealment independents a partir d'ara LI quan cap uple es pot escriure com a combinació lineal de les altres. És a dir, si jo no sóc capaç d'escriure una uple com a combinació lineal de les altres, direm que són linealment independents. Bé, una vegada que ja sabem que és una n-uple i ja sabem què vol dir combinació lineal, linealment dependent i linealment independent, anem a veure què és el rang d'una matriu. Apartat 6. Rang d'una matriu. Començarem per la definició de rang de matriu. Fixeu-vos que aquí tenim el que seria rang d'una matriu i anem a veure la definició. Mireu. Anomenem rang d'una matriu al nombre de files que són linealment independents. Mireu aquesta matriu A, que és la formada per 6, 5, 3, 1. I aquesta que és la 2, 0, 4, 1. Evidentment és impossible aconseguir aquesta uple, aquesta fila, a partir de la fila anterior. Per tant, aquestes dues files són linealment independents, ja que és impossible trobar aconseguir una a partir de l'altra. Per tant, en aquest cas direm que el rang de la nostra matriu A és 2. ¿Vale? Mireu, una cosa important a l'hora de fer càlculs, ¿vale? Mireu el teorema següent, diu, en el teorema diu, si una matriu té n files linealment independents, llavors també té n columnes linealment independents. I per tant, el rang d'una matriu és el nombre de files o de columnes linealment independents. En la matriu d'abans hem vist que n'hi havia exactament dos files linealment independents. Doncs bé, si aquesta matriu la treballarem per columnes, ens adonaríem, si la poguérem, la sapiguérem treballar perfectament, ara us ensenyaré com, que realment només van existir dos columnes linealment independents. Les altres seran combinació lineal d'aquestes, ¿vale? Bueno, una vegada que ja hem comentat això, anem a veure com se calcularà el rang d'una matriu. Apartat 6, m'he penjat l'1, ¿vale? Càlcul del rang d'una matriu. Mireu, nota. Diu, per calcular el rang d'una matriu aplicarem Gauss. Per escalonar la matriu, el rang serà el nombre de files que ens queden diferents de la upla o de la fila 0, 0, 0, 0, 0, 0, la fila tota plena de zeros, ¿vale? Anem a veure això mitjançant un exemple. Mireu, exemple, diu, calcula el rang de la següent matriu. Ens donen la matriu A, 2, 4, 1, 1, 2, 0, 3, 6, 1, 4, 8, 7. El que anem a pretendre és aplicar Gauss per a fer zeros baix de la diagonal principal. És a dir, que el nostre objectiu va ser fer zeros. Si vos fixeu, serà fer zeros exactament aquí, baix de lo que seria la suposada diagonal principal. Vale? Després, una vegada que ja hem fet zeros per baix de la diagonal principal, totes les files que ens queden diferents de zeros seran les linealment independents. I totes aquelles que queden totes de zeros seran dependents de les anteriors. I per tant ja podrem dir quin és el rang de la matriu. Bé, si mireu aquesta matriu, el que anem a fer en primer lloc és canviar la primera fila per la segona, ja que serà molt més fàcil operar amb esta que amb la de dalt. Si canviem això, es quedarà 1, 2, 0, 2, 4, 1, 3, 6, 1 i 4, 8, 1. I ara el que anem a fer és zeros baix de la primera columna, d'acord? Per a fer zeros aquí, evidentment, el que anem a fer és que a la segona fila li anem a restar la primera fila multiplicada per 2. A la tercera fila li restarem la primera fila multiplicada per 3 i a la quarta fila li restarem la primera fila multiplicada per 4. És a dir, la primera fila no canvia, 1, 2, 0, ja fem 2, menos 2, ja que s'està per 2, 2 menos 2, 0, 4 menos 4, 0, i 1 menos 0, 1. Si aquesta ara fem esta fila menos la primera per 3, quedarà 3 menos 3, 0. 6 menos 6, 0. I 1 menos 0, 1. I finalment, a aquesta fila li restem la primera per 4, es quedarà 4 menos 4, 0. 8 menos 8, 0. I 1 menos 0, 0. Ara que hem fet zeros aquí baix, tindríem que fer zeros en aquest cas baix de la segona columna. Però bé, si vos fixeu, ja, això ja també són zeros, d'acord? Ara anem a intentar fer zeros tot el que puguem, però si vos adoneu, i anem a veure si podem canviar de color perquè ho pugueu veure millor, fixeu-vos que va ser molt fàcil fer zeros en aquest element d'aquí, d'acord? Perquè se veu que són idèntics, per tant, en aquest cas, el que anem a fer zeros tot el que jo puga. Fixeu-vos que si a la tercera fila li resta la segona fila, obtindrem tot això de zeros. I que si a la quarta fila també li restem la segona fila, també tot serà zeros. Qual obtenim? La matriu 1, 2, 0, 0, 0, 1, 0, 0, 0, 0, 0, 0. És a dir,
quantes files diferents de 0, 0 ens han quedat? Pues una i dues. Per tant, podem dir que el rang d'aquesta matriu és 2. I amb això acabem aquest vídeo i fins aviat.